Bona tarda, som la Clàudia i en Guillem. El passat 18 de febrer vam realitzar una sortida maquinense. A continuació us exposarem les activitats que vam dur a terme. Primerament, vam visitar el Museu de la Mina de Mequinensa. Allà ens van explicar la història i la importància d'aquestes mines, ja que amb el pas del temps ha passat de tenir innumerables mines obertes a no tenir-ne cap operativa. També ens van ensenyar les tècniques que usaven per extreure el carbó. La segona visita va consistir en una visita guiada pel poble veí de Mequinensa, en el qual se situa el llibre El cafè de la Granota. Vam tenir la sort de poder veure diversos escenaris que apareixen a l'obra i de posar-nos a la pell de Jesús Moncada, i vam poder sentir el que ell va experimentar quan escrivia l'obra. Alguns d'aquests escenaris són el carrer principal per on va baixar el barril de Saumoll, l'església on fan l'enterrament de l'oncle Nicolau i des d'on se senten els crits dels fanàtics de futbol, i la plaça de l'església que apareix a la plaga de la Ribera. Finalment, vam poder veure les runes de la casa de Jesús Moncada. Per finalitzar les activitats, vam visitar el Museu d'Història de Mequinensa. Allà hi havia exposada tota la història de Mequinensa, junt amb algunes curiositats i obres artístiques de Jesús Moncada. Guillem Castillo, Clàudia Moreno, El cafè de la Granota, en Cristòfol.